membres de la corporació municipal, amics de la Morralla, públic assistent, benvinguts sigueu tots al Teatre Cine Goya L'Olleria. Som la colla de dolçaines i percussió La Morralla de l'Olleria. La nostra colla es va fundar en 1996 de la mà del dolçainer Xavi Sauquillo, en el poble de l'Olleria. I des d'aquest moment, el nostre objectiu ha sigut el recolzament i la recuperació del nostre folklore i la nostra cultura popular. Han sigut nombrosos els músics i educants que han passat per la nostra colla i per la nostra escola, tant del si del poble com d'altres poblacions veïnes. Actualment no tenim director de la colla, però sí han ocupat este lloc destacat directors com són Hipòlit Agulló i Òscar Vidal. Actualment formen la colla de dolçaina i percussió 13 músics, entre dolçainers i percussionistes. Segurament ens haureu vist ací a l'Olleria, acompanyant a les danses del Revolt, a la processó de Sant Antoni, de Sant Joan, a la Madalena i a la Fira. Però les nostres actuacions a tot arreu de la nostra geografia són molt variades. Participem en festes populars, cercaviles, entrades de moros i cristians, processons, i d'entre elles destaquem la nostra estreta relació amb la colla de dimonis correcagarneres de Terrateig, acompanyant-los en els seus correfocs i amb els ballets de Teleraco d'Aielo de Malferit i el ballet d'Alicia Montava de Cosentaina. Enguany, a més, hem participat activament en la interpretació del cant de la Sibila, que per primera vegada s'ha interpretat en l'Olleria, de la mà del cor de l'AEM, la Nova de l'Olleria. Volem agrair de tot cor, una vegada passat 17 anys, a tots els músics, familiars i amics de la Morralla, el temps que han dedicat i dediquen a este meravellós món de la música, fet amb dolçaina i davant. El concert d'esta vesprada l'hem estructurat en 3 blocs, on mostrarem la diversitat d'estils musicals de la dolçaina, acompanyat per diverses instantànies de la interpretació de la nostra colla al llarg d'estos anys. La primera manifestació musical de la dolçaina, com no, són els passacarrers. Manifestació bàsica on una dolçaina i un tabal poden amenitzar i fer festa. El passacarrer La Colleta serà el primer que escoltarem. És una peça composada pel mestre Xavier Richard, dedicada al grup La Colleta d'Algemesí. A continuació, la Morralla ens oferirà 3 peces més de passacarrer i un pas doble. La primera, Patim Patum, popular de Berga, Barcelona. És un passacarrer que s'interpreta a la festa de la Patum, molt popular dins la celebració del Corpus Christi de Berga, en Barcelona, i que ha sigut declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat per l'UNESCO. La segona serà la Morralla, passacarrer del nostre company Rafael Pasqual, el Sogre, que ens ha composat i el tenim com a himne de la nostra colla i al que li oferirem este fortíssim aplaudiment. La tercera peça que escoltarem serà el pas doble Julià Vicent, del compositor ollerià Julio Micó, dedicada a la bellesa del foc infantil de les fogueres d'Alacant de 1999. Finalment, en este bloc, escoltarem el passacarrer Roller de Flor, composat pel mestre Xavier Richard, que fa referència al nom d'una séquia del seu poble, Algemesí. Amb tots vostès, la Morralla.
seva interpretar peces pensades i composades per a ser ballades o bé desfilades. La trajectòria de la nostra colla formen una part molt important dos ballets. El ballet de l'Eraco d'Aielo de Malferit i el ballet d'Alicia Montava de Cosentany. Amb aquests dos ballets hem participat en nombrosos boatos de moros i cristians per infinitat de pobles, destacant, en el cas del ballet d'Alicia Montava, la capitania dels moros i cristians, la capitania dels moros llevantins de l'Olleria de 2009, on van fer un espectacular ballet Cariba, que va ser la primera d'esperem moltes més col·laboracions junts. La primera peça que escoltarem, Aquelarre, del valencià Antonio de l'Asunción, és la tercera part de la suite Nit de Bruixes, que van interpretar en l'Olleria en la capitania dels valencians de 2013. A continuació, dues marxes cristianes, Abel-Alba, del compositor alacantí Benedicto Mazón, dedicada a Abel i a Alba Pastor Cutillas en 2007. La tercera marxa serà Carrilades, del nostre amic dolçainer d'Ondimiel Israel Torno. Continuarem a la marxa mora als Cudolers, també d'Antonio de l'Asunción, i dedicada a la colla El Cudol de València. Finalment, acabarem amb una adaptació d'una peça de la compositora canadenca Lorena Mackenzie, titulada Marco Polo. En este bloc comptarem amb la col·laboració de les nostres amigues del ballet d'Alicia Montava, que ens mostraran les coreografies que adapten a la marxa Aquelarre.